Hola. Bona nit. Què tal? Hola. Hola, bona nit. Endavant. Ho hem explicat des de fa algunes hores el president Torra, que ha plantejat aquest ultimàtum al conseller Buch, li demana que faci canvis als Mossos abans de dimarts. Amb aquest gest que està fent el president, està desacreditant els Mossos? Què creuen? Bé, segurament és una manera d'explicar les coses que a mi particularment no m'ha agradat. És a dir, jo crec que els Mossos d'Esquadra, com tota policia democràtica, estan sotmesos a un seguit de controls, des dels propis interns del cos fins a, ara, per exemple, ha obert una investigació al síndic de Greuges, segurament, per lo que he sentit, el conseller Buch anirà al Parlament, per tant, es pot fins i tot recórrer al comitè d'ètica perquè valori unes determinades actuacions, però la manera en com s'ha fet i una part de les declaracions del conseller Buch en què plantejava que la policia de Catalunya no havia actuat democràticament, més o menys, i després aquesta reacció molt en calent, jo crec que hi ha una qüestió fonamental, que és que el primer que cal fer és investigar què ha passat, analitzar les proves i, evidentment, si hi ha hagut actuacions incorrectes, cal adoptar les mesures disciplinàries que pertoquin. Però, per qüestions més aviat de quedar bé políticament, plantejar-ho ja d'entrada, a mi no m'ha agradat, sincerament. Senyor Senyores. Home, jo estic absolutament d'acord amb el Jaume, però a més hi afegiria diverses coses. Aquí hi ha quan sempre hi ha un operatiu policial, hi ha una prèvia, que és que han fallat diverses coses. Ha fallat la intel·ligència, ha fallat la informació i ha fallat la interlocució. És a dir, no es pot fer un operatiu policial si precisament no hi ha aquestes tres coses abans. La policia ha d'informar-se bé, ha de saber qui són, qui ho organitza, qui ho fa, qui ho deixa de fer. La policia estratègicament ha de saber a quin vol es mou. I després hi ha una unitat que és molt interessant dels Mossos d'Esquadra i d'algunes policies europees, que és la de l'interlocució. És una unitat que interlocuta. Això s'ha de pactar abans, s'ha de treballar. Jo crec que abans que intervinguin les forces d'ordre públic, els antiavalots, etcètera, hi ha tota una prèvia. I sempre que hi ha aquest tipus d'incidents, és que ha fallat l'altre. És igual com quan hi ha un atemptat. Un atemptat es produeix, qui ha fallat és la intel·ligència, que no ha previst això. Les forces de policia uniformades i així són l'última. L'últim de la cadena. Per la qual cosa jo crec que hi ha hagut un fallo de no haver previst què havia de passar, com s'ha organitzat, i de totes maneres diria una cosa. Jo, quan vaig dir de venir aquí, no era precisament per parlar d'aquestes quatre coses que ara parlem. Aquí hi ha tot un procés, tot un model policial que cal parlar-ne, i que la nostra classe política ho ha deixat de fa molts temps de banda. El model de la policia. El model de la policia, el model de funcionar, la preocupació de la nostra classe política. Encara recordo, i una cosa que és efectiva, és a dir, que quan es havia de fer el nou govern, els periodistes publicaven que ningú volia el Departament d'Interior. Ningú volia ser conseller. Ningú volia ser conseller, i això no els agrada, això del Departament d'Interior. Aquest és el gran problema. Quan nosaltres anem a començar la policia al començament, fa 35 anys, tenia una certa lògica, sortíem del franquisme, sortíem de les forces que en dèiem d'ocupació, en dèiem franquistes, etc. Però ara, al cap de 35 anys, ja hauríem de tenir, com té Madrid, amb això ho té Madrid, i Euskadi d'alguna manera, que tenen ja uns experts policials que s'han format durant 35 anys. El problema és que cada vegada cada partit polític fa un invent, que és que crea un invent nou, que són unes persones determinades. Fixeu-vos, jo hi ha una de les poques coses que, o bastantes coses que estic molt, molt orgullós, és que el conseller Macià Vedra i el president Pujol en el seu moment em va permetre una cosa que era revolucionària, d'una manera, que en un moment en què Pujol manava, etcètera, va permetre que es pogués crear un equip on hi havia
socialista, comunista, i on hi havia una persona del món de Convergència en aquells moments, ara no, doncs que era jo. No? Vull dir, i això doncs, va crear doncs, que la policia de Catalunya no tingués la imatge d'un partit determinat, sinó que tenia la imatge de tots. No? I per mi aquesta batalla és el que hauríem d'haver aconseguit durant 35 anys. I això s'ha perdut, ara. Jo crec que sí, que a més hi ha una cosa, no? Fins i tot hi ha un personatge, que si voleu podem dir un nom i tot, que és un gran professional de les nostres forces de seguretat i de la seguretat en general, i se'l critica perquè diuen que fa 30 anys que està a diferents càrrecs. Qui és el senyor Delors, per exemple. És inconcebible que en un país es critiqui una persona perquè... No, és que el problema no és aquest. El problema, saps quin és? Que 35 anys després hauríem de tenir una desena de Delors. Vull dir, no hem sigut capaços de crear això. El món de la cultura, 200 persones. El món de l'economia, 150. El món de la indústria, 100. Però, en canvi, a la seguretat, tothom s'amaga, no? Tothom s'amaga. I quan sortim? Fixa-t'hi bé, sortim en els diaris i sortim així. Quan es parla d'uns 900.000 homes i dones que formen les forces antiavalots. En canvi, no parlem constantment d'aquests 16.000 que cada dia, discretament, estan fent o van fer els operatius antiterroristes, fan els operatius contra la delinqüència, etc. I això és terrible, és a dir, a la nostra societat li passa una cosa fonamental, que és que no té sentit d'estat. Vull dir, els espanyols, ens agradaran o no ens agradaran, tenen sentit d'estat. La seva Guàrdia Civil, la seva Policia Nacional, etc. A Euskadi fins i tot s'ha arribat a crear, sobretot en el món del Partit Nacionalista Basc, que jo conec molt, doncs, en fi, s'ha arribat a crear una certa consciència de que la policia era important. Jo encara recordo que quan anava la clandestinitat al País Basc vaig ajudar i vaig formar part d'alguna manera, a l'època de Retolaza, doncs, de l'Ertzaina del partit. O sigui, que ells ja tenien una Ertzaina a dins del partit a la clandestinitat. Vull dir-te, però tenien un sentit d'estat, que això era molt necessari. Aquí això de la policia, noi, escolta... vull dir, això de la policia... I està d'acord, senyor Bosch, sí, bueno, jo, mira, en aquesta diagnosi? Modestament, jo vaig formar part de l'equip que en Miquel Sallarès va crear als anys 80 i ara he tret precisament un llibre que es diu La nostra policia, intentant apropar al gran públic una cosa que no té l'obligació de saber, però que jo crec que és positiu que se sàpiga, que és com s'ha anat creant el sistema de seguretat, el sistema de policia de Catalunya, des d'aquells anys 80... en el que nosaltres mateixos havíem d'aprendre sobre la marxa perquè no teníem experiència democràtica sobre un tema com la seguretat, com es va apostar per crear una policia de Catalunya que no tingués les característiques de la policia franquista, que era repressora, que torturava, que assassinava, que era centralista i que depenia dels poders militars, i això ha anat evolucionant al llarg dels anys. Hi ha moments importants, com quan a l'any 85, com a fruit del treball de l'equip de Miquel Sallarès, el conseller Macià Alavedra presenta un model de seguretat al Parlament de Catalunya. Després això, hi ha altres moments, com quan s'acorda l'any 94 que els Mossos d'Esquadra substituiran en el territori a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional. Aquest és un fet cabdal que a Madrid els sectors més centralistes ja paeixen malament i continua fins ara aquest mal pair, diguéssim, d'aquest aspecte que, de fet, la Constitució permetia, perquè era permetia que es creés una policia pròpia de Catalunya, i com els atemptats de l'agost del 17 creen una urticària en els sectors més centralistes de l'Estat perquè veuen que els Mossos apareixen davant de tot el món com la policia de debò que manté la seguretat a Catalunya i que és capaç de confrontar-se amb un atemptat terrorista de la importància que hi va haver. I això es tradueix després en una venjança a partir de l'1 d'octubre que afecta fonamentalment el major Trapero, que l'únic que fa és complir realment ell sí les ordres que dona un jutge d'impedir el referèndum, però sense afectar la convivència ciutadana, i en canvi el coronel de la Guàrdia Civil que va impedir el referèndum provocant un atemptat claríssim contra la convivència ciutadana, avui és general i ha estat ascendit. No? Aquesta història jo crec que és important que se sàpiga perquè el context en el que ens movem ara, davant quan hi ha conflictes com el d'aquests dies, cal no oblidar que hi ha tres forces polítiques, que són Ciutadans, el Partit Popular i Vox, que plantegen totes tres que el tema de la seguretat no pot estar en mans de la Generalitat. I estan plantejant uns per la via de l'article 155, altres per altres vies, que retorni la competència a l'Estat. Això ho hem de tenir molt present per no fer-los el joc, perquè, per exemple, el PP planteja aquesta idea del 155, el senyor Casado, cada dia. Sí. Ciutadans, que ara ha tret un comunicat donant suport als Mossos, fa 4 dies deien que
instaven els ciutadans a desobeir els Mossos perquè eren literalment una policia política, o ja no diguem Vox. I per tant, quan hi ha conflictes a Catalunya, i més si estan protagonitzats per sectors que volen anar més enllà amb l'autogovern i que volen anar amb la independència, jo els demanaria que pensin que segurament després d'aquests dies algú de Vox deu estar brindant en cava, no deu ser català segurament, en cava, perquè al final, fixa't del que ha passat, ells s'han manifestat, tenien dret a manifestar-se, i la polèmica i el conflicte s'ha generat entre un sector de l'independentisme, el govern de la Generalitat i els Mossos d'Esquadra. Jugada rodona, però quan et volen fer aquesta jugada, jo crec que tots plegats hauríem de meditar molt bé què representa la seguretat per Catalunya, que sense seguretat, sense manteniment de l'ordre públic, no hi ha autogovern, i no caure en determinades trampes que ens volen d'alguna manera fer caure els que voldrien que la Generalitat no tingués competències en seguretat. El que ha fet els fets de Girona i de Terrassa és que estiguem tenint una tardor calenta, però potser no la que s'esperava el govern de la Generalitat. Ens ho explica millor el Miquel Sabe. Miquel, bona nit. Sí, a l'agost tot feia pensar que el que escalfaria la tardor seria el procés, però des de fa unes setmanes el que està a punt de cremar és el malestar per la gestió del govern de Quim Torra. Com sabeu, en aquests moments el president de la Generalitat té una crisi molt important amb els Mossos d'Esquadra. A les càrregues policials que hi va haver les manifestacions al voltant del primer aniversari de l'1 d'octubre, que ja van ser molt polèmiques, el dijous s'hi van sumar aquestes altres. Com hem vist en aquestes imatges, la policia va actuar amb molta contundència contra grups antifeixistes a Girona i a Terrassa durant les manifestacions convocades per Vox el dia de la Constitució. Hi va haver dos detinguts i una vintena de ferits, entre els quals la diputada de la CUP, Maria Sirvent. Segons va denunciar a través d'aquesta fotografia, va rebre l'impacte d'un projectil de foam a la mà. Maria Sirvent, que per cert d'aquí uns minuts serà en directe al Preguntes Freqüents. La CUP, de fet, acusa els Mossos d'Esquadra de protegir, diuen els feixistes, i veuen un problema en el model policial i han tornat a demanar la dimissió del conseller d'Interior, Miquel Buch. La majoria dels sindicats policials també li han demanat que plegui, però en el seu cas per haver criticat la seva feina. Pel que fa als partits polítics, doncs, des d'Esquerra Republicana han qualificat les càrregues de desproporcionades, els comuns han parlat d'actuacions injustificables i PSC, PP i Ciutadans han criticat el govern, però no per les càrregues, sinó per haver criticat, per haver posat en qüestió la feina dels Mossos d'Esquadra. Ara bé, el que ha obert la crisi política és el fet que el president Torra li hagi fet un ultimàtum a Miquel Buch. Recordem que li ha deixat fins dimarts per fer canvis a la cúpula dels Mossos d'Esquadra, cosa que ha indignat a bona part del cos. A tota aquesta polèmica, a més, avui s'hi ha sumat l'aparent contradicció entre la contundència dels Mossos dijous amb la passivitat davant del tall de l'AP-7 a l'ampolla per part dels comitès de defensa de la República. En qualsevol cas, tot això arriba després d'una setmana plena de vagues i de protestes socials. Fa només uns dies, recordem-ho, metges, mestres, bombers, altres funcionaris i estudiants van sortir al carrer per protestar contra els efectes de les retallades, unes mobilitzacions que es podrien repetir la setmana que ve, el dimecres dia 12. Recordem que hi ha 250.000 funcionaris de la Generalitat cridats a fer aquesta protesta. El govern de Quim Torra ja ha arribat a alguns acords amb alguns d'aquests col·lectius, però supediten la solució al problema a l'aprovació dels pressupostos, cosa que ens porta al tercer front que té obert el president Torra. L'aprovació de la llei més important de la legislatura continua encallada. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana no tenen prou suports, la CUP no vol negociar els comptes i el PSC ha dit que no aprovarà els pressupostos de la Generalitat si els partits independentistes no aproven els pressupostos de Pedro Sánchez. En aquest sentit, els comuns, que tenen la clau, també estan intentant que els independentistes cedeixin, diuen, per aturar Vox. Tot i que, com hem vist, el govern català té oberts a diversos fronts, l'únic conseller que li han picat el crostó, per dir-ho d'alguna manera, Laura, ha estat, com dèiem, a Miquel Buch. Senyor Bosch, van actuar bé els Mossos d'Esquadra en les contramanifestacions de dijous? Jo, per poder-ho valorar, necessitaria conèixer uns informes que encara ningú coneix.
Per això al començar deia que a mi em va estranyar la contundència del president Torra i del conseller, d'alguna manera prejutjant una actuació que ja donaven per fet que va ser incorrecta. Jo, tots hem vist imatges que no ens agraden i per tant aquestes imatges s'han d'investigar i pot ser que s'hagin de depurar responsabilitats. Però d'entrada jo crec que cal fer els informes. També diria una altra cosa. Els Mossos, com deia al començament, han d'estar acostumats, com qualsevol policia democràtica, a ser avaluats per la societat, pels diversos mecanismes que tenim en una societat democràtica. Però també tenim dret a avaluar les mobilitzacions que es fan. És a dir, a mi no m'agrada veure uns Mossos pagant algú, i més si està a terra, tampoc m'agrada veure gent que tira unes tanques a terra, que separen dues manifestacions... Que trenca la línia policial. Que separen dues manifestacions. Per què? Perquè el dret de reunió i manifestació és sagrat. I ens agradarà o no, a mi no m'agrada gens que vingui Vox i es manifesti, o qui sigui d'aquest sector, però el dret a manifestació és sagrat. I per tant, si hi ha dues manifestacions contraposades, l'obligació dels Mossos d'Esquadra és separar-les, evitar que hi hagi un enfrontament. O què han de fer? Deixar passar i que hi hagi una desgràcia? Per tant, avaluem els Mossos amb tota la contundència que calgui, mirem si s'ha complert bé o no, no els posem tots al mateix sac, com deia abans el Miquel, pensem també que al darrere hi ha unes directrius polítiques, però avaluem també les mobilitzacions. Jo no se m'acut en què ajuda els presos polítics tenir tot el dia tallada una autopista afectant a nens que van amb un autocar, afectant a gent que va, a camioners que van a treballar. Això ens dona més suport? Això permet ampliar el suport que potser hi pot haver en sectors de la societat que no ho tenen clar? Per tant, avaluem els Mossos a veure si s'ha fet bé o si s'ha fet malament. Jo avui no puc dir-ho, tot i que hi ha imatges, repeteixo, que penso que requereixen una investigació. Però avaluem també quin tipus de mobilització es vol fer i si a lo millor fent aquestes mobilitzacions, els que les fan, que són molt minoritàries, atenció, aquí estem acostumats a mobilitzacions de 500.000 persones, d'un milió, estem parlant ara de mobilitzacions molt minoritàries, jo voldria que ells també avaluessin si potser no estan acabant fent el joc els que, com deia jo abans, volen sostreure de la Generalitat les competències en seguretat. Senyor Sellarès, vostè creu que el president Torra està desprestigiant els Mossos d'Esquadra amb aquest ultimàtum que ha plantejat? Miri, jo crec que el govern, doncs, si cas es va equivocar amb alguna cosa, és amb l'estructura i amb els nomenaments al Departament d'Interior. I tornaria al que li he dit al començament. No? Amb quins nomenaments es va equivocar? Tots. És a dir, al cap de 35 anys, torno a insistir, es té que tenir gent preparada, gent que coneixi la realitat de la nostra policia i coneixi la seguretat ciutadana, i cada vegada que hi ha un nou conseller, doncs fem una exhibició, doncs, de joc polític per veure quin partit hi col·loquem, i després aquell que passava per allà el fem director, el fem no sé què. Això no pot passar al cap de 35 per tant, ara, anys. Hem de ser professionals. Jo aquesta crec que, crisi dels Mossos és de direcció política. Jo crec que la direcció política no ha funcionat. Ja tingui en compte que el primer dia de presa de possessió del conseller, la seva gran intervenció, i és l'únic atac que frena el conseller, va ser pagar una bronca a tots els comissaris, i sobretot en el comissari que havia aguantat el 155, un es queda mirant a terra i diu, bueno, però escolti, si aquest comissari, si no haguéssim posat aquest comissari, el López, comissari López, haguéssim posat un tinent coronel o un coronel de la Guàrdia Civil, però què estem fent? Com pot ser que es nomeni conseller això? Jo, si cas, que li retrauria en el president és com no pensen bé això. I com no pensen que el problema no és el d'avui, no és el d'aquesta manifestació, el que he dit abans, és si tenim model, si tenim projecte, si realment tenim sentit d'estat, si sabem què vol dir tenir un departament d'interior i tenir una policia. I no sols hi ha una política o més de policia, perquè tenim una mentalitat, que aquesta manca de sentit d'estat ens dona que tampoc tenim mentalitat de seguretat nacional. La seguretat no és la policia o més, és la seguretat a tots els nivells, seguretat en el transport, seguretat en tot. Vull dir, seguretat amb les centrals nuclears. La Guàrdia Civil ens ha fotut un gol allò 4-0, diguéssim, com s'ha inventat una unitat de la Guàrdia Civil que ha anat a les nostres centrals nuclears, doncs, a ocupar-les. Vull dir, una unitat especial de la Guàrdia Civil. Doncs això hi hem de pensar. Vol dir que no tenim projecte, que anem d'això. Jo crec que el que ens hem de posar al cap, i hem de treballar amb això, és de no fer el ridícul. Jo l'altre dia estava veient la televisió,
Una televisió, la televisió del Punt Avui, que retransmet doncs, constantment les sessions del Parlament. No? I me vaig seure a la cadira i a la butaca doncs, i vaig sentir la Comissió de Seguretat i Justícia del Parlament. Me'n vaig venir a prendre alguna cosa. Vull dir, el nivell era de beceroles, que diem, no? Vull dir, això no ens pot passar en el país. El país ha de donar, igual que ha fet salts endavant en moltes coses, amb la seguretat. Seguretat no és una crossa que han de portar, és una cosa vital per l'estructura del país, com ho és TV3, com és la nostra educació, com és la sanitat. La seguretat és molt important. I la seguretat no són els Mossos. Els Mossos són l'última cosa, sinó... Hi ha d'haver tot un projecte, hi ha d'haver un projecte de seguretat nacional. S'ha de transformar l'escola de policia de l'Institut de Seguretat Pública doncs, en una gran escola per tota la seguretat pública de Catalunya. Hem de tenir professionals. Ara ha sortit la primera promoció doncs, de professionals que han estudiat la qüestió de la seguretat des d'un punt de vista universitari. Estem a les beceroles en tot això. Senyor Bosch. Per mi és més important això que parlar de si hi ha hagut ara quatre porrades. No, és que si no ho arreglem, seguirà havent-hi problemes d'aquest tipus. Jo ho sento, però ho penso així. Que no els formaven bé, els agents. No els formaven bé, els agents. Jo crec que en els agents se'ls dona un grau de formació important i que, a més, cal tenir present una cosa que ja es va aconseguir l'any 85 i que és que l'escola de policia, que després ha sigut l'Institut de Seguretat Pública, formava tant a Mossos d'Esquadra com policies locals. Pel concepte que ens vam inventar, Miquel, de que la policia de Catalunya és la policia que depèn de les institucions catalanes. Per tant, la policia Mossos d'Esquadra, que depèn de la Generalitat, i les policies locals, que depenen dels ajuntaments. La funció de l'Institut de Seguretat, que es va crear el 2007, és precisament anar a un concepte més ampli, com diu el Miquel també, de la seguretat. I, per tant, es va incorporar l'escola de bombers, que també és de protecció civil, i a dins de l'escola de policia s'està formant també a gent, per exemple, de la policia portuària de Barcelona i Tarragona, també en alguns casos agents rurals, i ara s'ha començat fa poc a formar gent de la seguretat privada, que és un camp en el que cal moltíssima professionalitat. Són 14.000 persones de seguretat privada que estan treballant a Catalunya. Les competències fonamentals per formar-los les té l'Estat, però això no vol dir que l'Institut de Seguretat Pública no pugui fer-ho. El que passa que jo crec que aquí ens manca una cosa i lligo amb el que deia el Miquel. Cap on volem anar i com ho volem estructurar. Hi ha una cosa pendent que tots els consellers de Reis han anat prometent, que és la llei que es diu del sistema de policia. Diem-li com vulguem, del sistema de seguretat, del sistema de policia. Aquesta llei és imprescindible. Pensa que la llei que afecta les policies locals és de l'any 91. I la llei que afecta la policia autonòmica Mossos d'Esquadra és del 94. Han passat moltíssimes coses. Després de tot això s'ha fet tot el desplegament fins que l'any 2008 es va arribar a tot Catalunya als Mossos com a policia bàsica. Hi ha hagut un estatut pel mig que ha donat més competències i encara estem amb unes lleis dels anys 90. I a més, la idea hauria de ser, penso jo, que aquesta llei no fos una per les policies locals i una pels Mossos d'Esquadra, sinó una única llei que regulés tots els cossos. Això no vol dir que no hi hagi d'haver uns capítols específics en funció de les tasques que desenvolupen uns i altres, però que afectés a tots els cossos policials i que el Parlament de Catalunya definís aquí moltíssimes altres coses, coses que algunes ja estan fent, però s'haurien de poder consagrar la llei. Per exemple, el tema de la mediació, el tema de donar un paper preponderant a la lluita contra la violència masclista, el fet de que hi hagi mesures també perquè no ens trobem en una situació com la d'ara en què el nombre de dones comandaments de policies locals o Mossos d'Esquadra és molt baix. És a dir, hi ha moltes coses a fer, però en aquests moments sembla que falti la voluntat de tenir una perspectiva clara de cap on volem anar. Una de les coses que a mi em sembla és que tenim un gran potencial a Catalunya. Mireu, l'altre dia es feia una conferència i parlava sobre el que a mi m'obsessiona en aquests moments, després de tants anys, que és la seguretat nacional. I els deia que el projecte de seguretat nacional primer és la policia de Catalunya. Què és la policia de Catalunya? Que amb en Jaume Corbet, el nostre ideòleg, d'alguna manera anem tirant endavant. La policia de Catalunya és aquella que depèn de les institucions nacionals de Catalunya. I quines són les institucions nacionals de Catalunya? Els ajuntaments i la Generalitat, o sigui, les policies locals i això, i els Mossos d'Esquadra.
anem a lluitar molt, perquè penseu que hi havia en un moment determinat una acadèmia de la policia municipal de Barcelona que no volia deixar-ho ni que els matessin. I anem a lluitar perquè es aconseguís que treballessin junts. Ara l'única diferència que hi ha és la gorreta aquella, la vermella i la blava, no? quan estudien. Però després hi hem de començar a sumar, ja s'hi ha fet, l'escola de bombers, com ha dit, alguns cursos que ja s'estan fent, però pensem que a Catalunya hi ha bastantes coses. Hi ha les policies locals, uns 11.000 persones, tirant una mica baix, a les policies locals, la nostra policia, la policia, els Mossos, que en diem, la nostra policia són 16.000 i pico i escats, potser 16.500. Després tenim els bombers, una força molt ferma, molt professional, molt lligada al país i al territori. Els bombers són una gent molt, molt, molt... Després hi ha un cos que en aquests moments, sota la direcció de Costa, doncs, una persona que era mosso però que ara està treballant molt, s'ha posat a reunificar i fer treballar el que són els agents rurals, una policia rural molt interessant i que estan fent una feina que quedaven una mica a l'oblit. Després hi ha una protecció civil que hem de fer molta feina, perquè és molt desigual a tot el país. I després hi ha una altra cosa que em diuen, i ara per què ho emboliques aquí? Sí, sí, que són els serveis d'emergència del país, les emergències mèdiques, això és potentíssim. Tot això en un moment determinat va funcionar el dia 17. No van ser sols els Mossos o el senyor Trapero, va ser tota una estructura. Això ben coordinat, ben treballat, amb gent que s'ho cregui, em perdoneu l'expressió que és molt català, amb gent que trempi amb això, cony, que no siguin simples funcionaris, vull dir, sinó amb gent que s'ho cregui, perquè hi ha gent que s'ho ha de creure per tirar endavant les coses, doncs podríem crear un model de policia i de seguretat, i sobretot, fixeu-vos el que dic, de seguretat nacional. No és hora, potser, per i tot pels independentistes, i sabeu que jo ho soc, doncs de començar a pensar doncs, quin exèrcit farem. Això ja ho farem, si és que ho hem de fer-ho i si és que tenim la independència. Però ara el gran pas és mentalitat i sentit d'estat, mentalitat de seguretat nacional i ser capaços d'una cosa, perquè tinguem en compte una cosa que a vegades molta gent no té en compte, que és que hi ha un estat a la contra. Precisament. I aquest estat treballa. De l'estat li voldria parlar ara. Pues que diu que està infiltrat l'estat? Però és que, a veure... No, però espera, que hem d'anar a publicitat. Ara m'ho explica. No, i tant, sí? I tant. Ara ens ho explica. Aquí discutarem una mica. Fem una pausa, de seguida tornem. Avec ma gueule de métèque, de gifférant de patrie grec, et mes cheveux aux 80. Avec mes yeux... Miquel Sallarès, vostè diu que dins del cos dels Mossos hi ha infiltrat l'Estat. Com pot ser això? És lògic. Pensar, diguéssim, que l'Estat són imbècils i que els seus serveis no existeixen, doncs és potser un dels greus errors que ha comès el procés. Hi ha uns professionals, 7.500 professionals amb un pressupost importantíssim, que és una cosa que es diu CNI, a més dels serveis de la Guàrdia Civil, Policia Nacional, etc. Miri, si vostè doncs, tingués una part del seu estat, que ells creuen que és seu totalment, que es creés una policia amb 17.000 persones armades, vostè què faria? No hi posaria ningú? Que es pensa que això és les germanetes de Calcuta? Per la qual cosa és lògic que l'Estat, dintre la tècnica que s'utilitza d'informació i d'intel·ligència, hagi col·locat estratègicament alguna gent. Ara, no veiem fantasmes, perquè hi ha hagut doncs, molta gent que per la via aquesta fàcil de dir els quatre guàrdies civils que hi ha, els quatre policies nacionals, tots són del mateix. No, hi ha hagut excel·lents professionals de la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, molt pocs, 200 i pico en total, doncs que participen en els Mossos i han fet una feina molt interessant, sobretot a trànsit. Si no, el que ha fet l'Estat és tenir gent a dintre, evidentment que n'ha tingut, com en té a fora, té un, fins i tot un director de projectes cinematogràfics, com és el teniente coronel Baena, de la Guàrdia Civil, doncs que s'ha inventat el gran guió del procés, no? I diuen que a la propera setmana de cinema de terror de Sitges potser guanyarà algun premi, no? Però què li han fet? No l'han condemnat a res. Que t'havies oblidat que en el general López de los Cobos, no sols... Diego de los Cobos. Sinó que l'han condecorat. Sí. I en el tinent coronel igual l'han condecorat.
i segueix aquí, que aniria molt bé que se n'anés. I el major Trapero li demanen 11 anys de presó. I en canvi, els nostres, no el senyor Trapero sol, que també, sinó 82 Mossos, 82, perquè a vegades estem parlant del Trapero, en tots els respectes, pel major Trapero, hi ha 82 Mossos que van, i a més, a certs nivells n'hi ha potser 150 més a informació. Vull dir, això doncs hem de tenir en compte que també el cos de Mossos, a pesar de les equivocacions que pugui cometre, està pagant moltes coses. I entre elles, tots aquells que estàveu als col·legis el dia 1 d'octubre, doncs sabeu l'actitud de molts d'aquests Mossos. Pas no eren els que pagaven, eren uns altres. Una de les polèmiques, i de tornar a les imatges d'aquest dijous, va ser precisament la imatge de l'intendent de la Brigada Mòbil pagant manifestants a Girona. Una manifestació i contramanifestació que va seguir molt de prop en Quico Sellers, per tant, el convidarem a venir a aquesta taula. Quico, bona nit. Un aplaudiment pel Quico, si us plau. Bona nit. Què tal? Endavant. Bona nit, què tal? Calma. Qui és aquest intendent de la Brimo? Doncs és el responsable dels operatius, en certa manera. No és l'últim responsable, per sobre d'un altre, que és el comissari Francesc Xavier Gàmez, que és el cap de la Comissaria General de Recursos Operatius, i el Carles Hernández és el que dirigeix tots els operatius, coordina tot el que és la qüestió de la Brigada Mòbil, que recordem que és la unitat d'elit de l'ordre públic de la policia catalana. I és habitual que aquest càrrec, aquesta persona, participi en les càrregues? No, no és gens habitual, de fet no li pertoca. El que passa és que ella justifica que és en un determinat moment que estava preparant aquest operatiu i que es van trobar, van veure com els seus companys de l'ARRO, l'àrea regional de recursos operatius, que diuen que és la Brimo petiteta, d'acord, que és la que porta la seguretat, també tenen és un cos d'ordre públic, però no amb la mateixa capacitat d'elit que pot tenir la Brimo, es van veure superats, i llavors ell, un caporal i un sotsinspector, van haver d'actuar. I això va donar peu a aquestes imatges d'aquí que han generat certa polèmica. És ell, l'intendent. Exactament. Fotografies de Jordi Borràs, que sempre és a primera línia. Sempre és a primera línia. A més, era la línia que diferenciava entre els manifestants antifeixistes i la línia, el cordó de seguretat amb la manifestació convocada per Vox. I aquí el veiem que porta una porra extensible, que això també ha generat certa polèmica. Per què? Perquè, de certa manera, aquestes porres extensibles semblava ser que no es poden utilitzar amb aquest tipus d'aldarulls. El que passa que, igual que la defensa o igual que l'arma curta, la porten a la dotació de les unitats antiavalots. I per què la fa servir ell? La fa servir perquè no té cap més defensa. Si us hi fixeu, no porta la defensa, que és la porra, que habitualment diem la porra, i llavors per actuar a la primera línia el que fa és utilitzar aquesta barra extensible que, al ser metàl·lica, doncs pot tenir altres... Pot fer més mal. Altres, pot provocar diferents condicions a la que pot provocar una defensa habitual. I per què no porta casc? No porta casc perquè, precisament, estava a la dotació, dirigint aquesta dotació, i no portava el casc perquè no el tenia en aquell moment. I es va trobar amb la dicotomia de dir, o bé, actuo i faig avançar, o bé, això és el que explica amb els seus comandaments, o bé, fem que el cordó vagi enrere, mostrarà una imatge patètica dels cossos, del cos, d'acord, que han de garantir una línia de seguretat, i en canvi el que fan és recular. Per tant, el dispositiu no estava ben plantejat. El dispositiu jo crec que els va superar en aquest sentit. De fet, ells ho admeten, que es van veure superat per la reacció molt ràpida dels manifestants antifeixistes. De fet, el problema del Carles Hernández, i ara sembla ser que si la seva responsabilitat dins de l'unitat ha de canviar o ha de ser nomenat o ha de ser rellevat, és un problema que tenen. Tu creus que és una de les persones que estan assenyalades i aquí Miquel Buch pot fer... És una de les persones que en principi hauria d'estar assenyalades primer per aquestes imatges i segona per aquests operatius. Pensem que ha portat els operatius que han generat certa polèmica des de l'aplicació del 155. Per exemple, el cas de la delegació del govern, quan va detenir el president Puigdemont, o bé el cas de l'1 d'octubre, totes aquestes actuacions que han generat certa polèmica. Però clar, no és tan fàcil. canviar el cap de la unitat de la Brigada Mòbil. Per tres motius, bàsicament. Primera, que és un càrrec altament especialitzat. És a dir, no és canviar i fer trànsit, que més o menys la cosa ja està molt dominada, sinó que necessites una especialització tècnica molt important. És el que comentava abans el Miquel Sellers, de l'especialització. Exacte. En segon terme, que el grup et reconegui. És una unitat formada per uns 480 agents i t'han de reconèixer certa ascendència i cert coneixement. I en tercer terme, jo crec que és el més important, és que trobis algú que ho vulgui fer. Perquè és el lloc, és el pitjor destí que poden tenir els comandaments dels Mossos. Perquè passi el que passi,
sempre surts enllardat, sempre, sempre en algun motiu. I al Carles també se li reconeix certa ascendència dins del cos perquè va fer el canvi a partir del cas Ester Quintana amb el Marc Caparrós. Mira, precisament, després del cas de l'Ester Quintana es van prohibir les pilotes de goma. Exacte. I es van tornar a fer servir els projectils de foam. Sí, senyora. I aquest projectil de foam ha donat peu a una altra de les notícies d'aquest dijous, que és la diputada de la CUP, la Maria Sirvent, que va quedar ferida a Terrassa. La tenim aquesta nit aquí al plató. Maria Sirvent, bona nit. Bona nit. Com té la mà, primer de tot? Com està? Bé, ja bastant més desinflada. Què va passar? Bueno, el que va passar és que van resultar diverses persones ferides a Terrassa per una actuació policial absolutament desproporcionada i que anava en contra de tots els protocols. Vostè estava manifestant, vostè estava a la contramanifestació. Jo estava a la contramanifestació, manifestant amb les companyes, i quan es va desconvocar la manifestació, o sigui, la concentració, vam anar avançant per marxar, no? Vas parlant amb la gent i vas avançant per marxar. De cop i volta ens trobem que tenim els Mossos a sobre, no? I bueno, s'està disparant, s'està donant amb les porres a sobre la cintura, els caps, enmig... Bueno, una actuació absolutament... Però estaven marxant en aquest grup de persones que... Bueno, tothom estava marxant perquè era el moment de la desconvocatòria de la manifestació. És que la història s'ha explicat una mica al revés. És a dir, el que hi ha és... S'apropen els manifestants de Vox i estan marxant, s'apropen a on hi havia la concentració antifeixista, comencen a insultar, a provocar, etc. La policia es queda absolutament passiva davant d'aquesta situació i aquí sí que van haver-hi uns ous i farina, no?, que van caure a sobre de la policia. Els van llançar. Jo vaig veure com es llançaven ous. Sí que els van llançar. Bueno, sí, vaig veure com es llançaven ous i farina. Aleshores, passa això... Es desconvoca la concentració i quan estem marxant allà ningú va forçar cap cordó. Això es veu claríssimament, no hi ha cap imatge que digui, en tot cas són 30 centímetres, allà ningú va forçar cap cordó. I la policia decideix venir a carregar amb tot. Van avisar de les càrregues? Van avisar, segons el que em diuen, els que hi havia a primera fila, però ho van fer tan fluixet que la gent que estàvem marxant no vam sentir que anaven a carregar. I bé, allò va ser espectacular. Ens vam trobar urgències, moltíssima gent, amb parts de lesions que no donen lloc a cap dubte, però a cap dubte. És a dir, l'actuació policial no es va ajustar en cap cas als protocols, perquè era molt clar veure que els cops de porra s'havien fet a la cara, s'havien fet al cap. Vull dir, no era absolutament, era absolutament innecessari. I en el seu cas, diu que va rebre l'impacte d'un projectil de foam a la mà. De foam, sí. Bé, bueno, com molta altra gent que va rebre també l'impacte de projectils de foam. En el meu cas estava a l'avinguda principal, on s'estava produint la càrrega, i em vaig trobar amb una noia que havia rebut un impacte d'un projectil de foam, tenia el cap sagnant, i estava molt nerviosa perquè també tenia mal de la cama, etc. No? I clar, estava just... la càrrega estava avançant i la seva amiga també estava per allà i també estava com amb un atac d'ansietat, les dues eren menors d'edat, i nosaltres el que vam fer va ser traslladar-la a un carrer perpendicular, que és el carrer Tarragona, amb la finalitat de que quedés més resguardada perquè la càrrega estava avançant. Aleshores, una vegada estem en el banc amb les dues persones assegudes, intentem tranquil·litzar-les, i quan ens girem, veiem uns agents apuntant-nos i érem dues persones en un banc, jo a la punta del banc que està més cap avall i tres persones més allà davant nostre. El marge d'error. I un agent apuntant i dispara. Un agent que en aquell moment estàvem... Vull dir, el que veiem és que els agents venen cap a nosaltres, no? I clar, el que veiem aquí és que en aquell lloc només hi érem nosaltres. No hi havia ningú fent cap aldarull. És més, s'estava atenent unes persones que estaven esperant una ambulància que no podia arribar perquè la policia no la deixava passar. I hi havia una persona amb el cap sagnant allà mateix. És que és brutal. Vull dir, això no es pot consentir. I no és una qüestió d'avui.
Això ha passat ja moltes vegades i el model policial segueix sent el mateix. En teoria, els projectils de foam són de precisió, no? Exacte. És això? És això, te n'he portat un. Això és el que li va... Com si es van disparar ahir. Aquests són els que es van disparar ahir a Terrassa. I li va tocar la mà, que encara té la ferida, oi? Ah, sí. Bueno, clar, sí, encara, sí. Clarament. I això, en quins casos s'ha de fer servir, això? Això és l'element substitutiu de les bales de goma. Però és per dispersar. Per dispersar, exacte. Hi ha de diversos tipus, amb més o menys viscositat. Hi ha el groc, el negre, el taronja, que van per duresa, o sigui, per la seva capacitat més incisiva, no?, de fer mal. I es dispara directament al cos? Es dispara. Això es dispara, sí, sí. Bueno, es dispara a l'aire? No, no, a l'aire són salves i això té diversos protocols d'actuació. I s'ha de tirar contra terra o s'ha de tirar al cos? En principi això s'hauria de tirar contra terra. No, no, vull dir... Aquí, si tenen un visor i és un arbre de precisió, això es va tirar, no a mi, a la majoria dels manifestants, expressament al cos. Vostè diu que la van disparar expressament? La van reconèixer? Creu que la van reconèixer i per això la van disparar? Jo no puc dir exactament quina va ser la intencionalitat de la gent, perquè jo no sóc la gent. El que sí que puc dir és la situació que vam viure, i és que nosaltres estàvem allà, que el marge d'error era limitat perquè no hi havia massa gent i que aquestes armes són de precisió. De totes maneres, hi ha un protocol que es va aprovar al Parlament en la primera legislatura en la que nosaltres vam tenir representació, en la que es van fixar uns criteris respecte a l'utilització de les bales de foam. Per tant, hi ha la geolocalització de la pistola, tenim a la gent a qui se li ha assignat aquesta pistola. Aquesta pistola no es pot disparar si un superior no dona l'ordre i, a més, hi ha les característiques individualitzades de cada un dels projectils. Vostè ho ha parlat amb el conseller, això? El conseller em va trucar mentre estàvem a urgències amb diversos ferits i bé, jo ja li vaig dir que en aquell moment doncs, no tenia cap ganes de parlar amb ell i que el dia anterior sí que volia parlar amb ell quan el vaig trucar 6-7 vegades fins que vaig poder aconseguir parlar amb ell, i el vam advertir molt clarament de que aquestes concentracions en un discurs d'incitació de l'odi de l'extrema dreta i amb continguts manifestament racistes i homòfobs, doncs provocarien un perill tant... I que volia que canviessin la direcció de la manifestació? Que es plantegessin el permís, sabent que hi participarien grupuscles de l'extrema dreta. Que prohibissin la concentració. Que es plantegessin el permís, és a dir, que quan els hi arribava la informació, en base a antecedents històrics de danys que s'havien produït per part de organitzacions de l'extrema dreta, en cas de Borbònia també tenim antecedents... Però hi ha el dret a la manifestació, senyora Sirvent? Sí, nosaltres no estem dient, en cap cas, entendreu que la CUP el que més volem és que hi hagi dret a la manifestació i el que estem reclamant és que no ens apallissin per poder protestar i per... No està d'acord, el senyor Bosch. Home, aquí hi ha una cosa que tots hem de tenir molt present, que és que en un estat de dret, el dret a la manifestació és sagrat. A mi no m'agrada que es manifesti Vox, però és un dret democràtic. En tot cas, fins i tot, la manifestació no es demana autorització, perquè és un dret que s'exerceix, es comunica. I si Interior considerés que hi ha un perill evident per a les persones i tal, pot arribar o a desplaçar la manifestació o a prohibir-la. Si la prohibeix, evidentment, els que han volgut organitzar la manifestació poden recórrer per la via contenciosa administrativa davant d'un jutjat. Però, per tant, estem davant d'una decisió política que s'ha de moure davant d'uns determinats marges. Però també volia dir una cosa respecte a això, a les bales aquestes de foam, perquè en aquest país a vegades tenim molt poca memòria. Tu et referies, el 2013 es va fer la comissió per estudiar tot el tema de materials antiavalots i bales de goma. I es van prohibir les bales de goma i va entrar en vigor la prohibició el 2014. No es van prohibir aquestes bales. No es van prohibir malgrat el David Fernández i jo vam proposar que es prohibissin perquè enteníem que també podien causar problemes. Però qui va votar en contra de la prohibició va ser PP, va ser Ciutadans i va ser Convergència i Esquerra, a qui vosaltres heu donat suport durant tots aquests anys. És a dir, val la pena que també ho tinguem present, això, perquè si hi ha això és perquè Convergència i Esquerra van acceptar-ho. També he de dir, en honor a la veritat, que els Mossos ens varen també explicar que si això no s'utilitzava, entre la utilització de la defensa i cap amunt,
i evidentment no es pot ni parlar d'armes de foc, no quedava res, i per tant hi ha policies que diuen això és millor que les bales de goma perquè hem de tenir un mecanisme per quan ens veiem desbordats. Aquest és un debat, eh? Permetin que obrim el debat precisament als periodistes. Comencem per la Gemma. Bueno, és que s'han dit moltes coses. Moltes. Sobre els projectils de foc, vull recordar que quan entra Felip Puig a la Conselleria d'Interior, compra aquests projectils i les armes curtes, i era l'arma el mecanisme que s'havia d'activar abans de les pilotes de goma, abans de fer servir pilotes de goma. I en aquell moment es va fer una formació als periodistes perquè entenguéssim i expliquéssim a bombo i plateret, perquè era així, les bondats del projectil per contra de les pilotes de goma. Això no rebota, això és molt precís, i això sí que s'apunta directament a la persona i sí que toca, de cintura en avall, evidentment. I si toca la cama, produeix un dolor tan gran que caus a terra i et quedes mig paralitzat. I això era per realment apuntar a les persones que provocaven els aldarulls abans de tirar una pilota de goma que rebotés i acabés ferit, en aquells anys, doncs, molts seguidors del Barça que anaven a Canaletes a celebrar les victòries de la Champions. Val? I aquest és el context. Per tant, jo no sé si l'antiavalot que va disparar a la Maria sabia que ella era una diputada de la CUP, però el que està clar és que l'antiavalot va veure en allà quatre persones i va disparar directament contra una d'elles, perquè és que no hi ha marge d'error amb aquests projectils. Jo he disparat i he fet diana, i jo no tinc formació de Mosso d'Esquadra ni de res. Val? O sigui, vaig agafar l'arma curta per primera vegada i vaig donar la diana. Per tant, és molt fàcil de veure que el Mosso sabia perfectament el que estava fent. M'agrada molt el senyor Sallarès perquè jo crec que ha donat en el clau. Jo els volia preguntar, però ja ho han respost, no? Cal una revisió del model policial de Catalunya. O sigui, no ens podem quedar en el que està passant ara, perquè és que ho arrosseguem de fa molts anys. O sigui, fa molts anys que els Mossos estan en el punt de mira i que són criticats. Montserrat Tura no la va criticar ningú perquè poca cosa va poder fer, però en el moment en què entra Joan Saura, o sigui, es carreguen un conseller per marcar unes polítiques, després entra Felip Puig, se'l tornen a carregar per marcar-ne unes altres, i sembla que hàgim anat donant pals de cec durant tot aquest temps. Ara mateix, jo no sé si ells em podrien dir, almenys és el meu parer, jo crec que no hi ha direcció política en el cos dels Mossos d'Esquadra i que hi ha un desconeixement molt important per part de la cúpula política. O sigui, constantment es fa un repartiment de càrrecs, doncs, amb els meus amics del partit o amb deutes que tinc amb gent del partit. O sigui, no sé si seria bo fer tota la cúpula política dels Mossos que realment estiguessin preparats per exercir aquesta feina, perquè al final el Miquel Buch, que a mi m'hagués agradat avui que hagués vingut aquí i que em sap molt de greu que no hagi vingut, perquè he de respondre a moltes preguntes. L'hem convidat, Gemma, però ja ho sé, no ha volgut per venir. Això ho dic. Doncs, clar, va arribar a dir que els Mossos són un cos jeràrquic, que ja ho sabem, que compleixen ordres dels seus superiors, però és que el màxim superior dels Mossos és ell. I ell diu una cosa, el director general de la policia en diu una altra, i ja per últim, el màxim és el president de la Generalitat, que en diu una altra. En quatre dies suposo que estareu d'acord que no es pot resoldre aquest problema. I també m'agradaria posar un altre tema sobre la taula. Els Mossos d'Esquadra són els únics funcionaris de la Generalitat de Catalunya que han acabat pagant les conseqüències de tot el procés independentista, perquè, com ha dit el senyor Sallarès, molts d'ells estan imputats i el major està pendent d'un judici. S'ha utilitzat, ha sigut l'únic cos de funcionaris que s'ha utilitzat en tot aquest procés independentista. Si a més ens remuntem a l'època de les retallades, el cos dels Mossos d'Esquadra està, no cremat, no, cremadíssim. Cremadíssim. Dimecres hi ha una vaga de funcionaris. Els Mossos no s'hi poden afegir perquè són policies, però passarà alguna cosa amb els Mossos? Els trucaran i estaran tots malalts el dimecres i no s'activaran les unitats? Llavors la meva pregunta és, hi ha uns anys, hi ha hagut una deixadesa en el model policial de Catalunya i cal una revisió a fons i pensar en gran, cal aquesta professionalització per part de la cúpula política dels Mossos? I Maria, has denunciat el tret de projectil? Has fet tres preguntes, eh? Sí. Com a mínim. Han de ser respostes molt breus. La primera, comencem per la de la denúncia, si l'ha presentat la diputada o no. Sí, estem treballant per fer-ho perquè estem recopilant tots els parts de lesions que van haver-hi per poder fer-ho col·lectivament. Gràcies per la brevetat. També els demano brevetat a vostè, senyor Sallarès, senyor Bosch. Mira, hi ha un factor que influeix. Felip Puig va estar 2 anys, Espadaler 2 anys, Gené 2 anys,
Forn dissortadament 4 mesos perquè està a la presó, al marge de, que no podem quedar al marge, però al marge mentalment de tot el que està passant, un departament, i més el d'interior, necessita capacitat de planificació, de mirar endavant, de fer projectes. L'última llei que s'ha aprovat en relació a interior és del 2007, la de l'Institut de Seguretat Pública. Això no pot ser. Ja sé tot el que està passant i les circumstàncies que ho envolten, però abans, quan s'ha fet la presentació de les circumstàncies de les últimes setmanes i tal, el govern ha de governar. El govern ha de governar. I el Departament d'Interior ha de governar interior i ha de veure quines coses no funcionen i quines han de funcionar millor i com planifica el futur. És que si no, sempre estarem amb aquest lío. Sí, senyores. Un incís molt curt. Dic que si veiem clarament que hi ha unes actuacions policials absolutament desproporcionades, en contra dels protocols, en contra dels drets humans, i això no té conseqüències, quin missatge estem enviant? Vull dir, ens haurem de plantejar com, què hem de fer davant de l'extrema dreta i què hem de fer també davant d'aquest model policial que té impunitat per saltar-se tots els protocols i anar contra la dissidència política. Això cal entomar-ho amb molta serietat. Jo crec que això és una visió molt personal teva que s'hauria de contrastar amb altres opinions. A la Comissió Interior portarem totes les fotos, totes les proves, no, i jo això no deixarà lloc a que... A mi em sap molt greu que t'hagi passat el que t'ha passat o que hagi, funcionat no malament. Mi, Però cuidado en parlar d'impunitat en general, perquè no és just. El que estem veient no és, que no hi ha cap òrgan de control, que no hi ha cap òrgan de depuració de responsabilitats i que no hi ha cap manera de poder perseguir aquells agents que s'han saltat els protocols i que s'han saltat els drets humans. I nosaltres el que volem és que això sigui així, que hi hagi un control. Sí, i ara mateix no està passant. Van expedientar 12 agents que van sortir. Avancem, perquè crec que hi ha més periodistes que volen fer preguntes. Sí, s'ha de professionalitzar. Que ens ha quedat la Senyor Senyores, sí o no? Bé, jo crec que, molt ràpidament, sisplau. Jo he dit diverses vegades, és una vergonya la comissió, i no t'enfadis, de seguretat del Parlament i dels seus diputats, i a la vegada, jo una de les idees que sempre he posat sobre la taula i no m'han servit aquests últims 30 anys, que crec que també l'Institut de la Seguretat Pública de Catalunya hauria de preparar a nivell nacional, doncs, català, doncs, a tots aquells que es vulguin jugar de regidors de seguretat pública a cada un dels ajuntaments. El que no pot ser és que reparteixin en els ajuntaments tot el que reparteixin, doncs, mira, aquell que ha quedat allà, que faci la Guàrdia Urbana. Això és un desastre. Vull dir, hem de preparar professionals, hem de preparar gent estructurada. Això no, Dani, no té sentit. Sí, bueno, yo lo primero que quería decir es que creo que siempre hay que hacer, en toda democracia se tiene que hacer preguntas sobre sus sistemas de seguridad, eso es sano. Yo creo que esta noche aquí se ha hecho y estaremos todos de acuerdo en que si hay agentes que se extralimitan, pues hay que depurar responsabilidades y hay que sancionarlos, ¿no? Pero... hay algún elemento que no se ha tratado esta noche y ya que he venido, pues lo voy a introducir yo, ¿no? Si estamos hablando de lo que ha pasado esta semana, no es solo por la acción policial de los Mossos, sino también por la reacción política y porque Quim Torra ha entrado como un elefante en una cacharrería desde Eslovenia, sin ver, como tampoco los ha visto el señor Bosch ni prácticamente nadie, porque no ha dado tiempo, los informes sobre lo que ha pasado, y tenemos un jefe de gobierno en Cataluña, un presidente de la Generalitat, que es el primer jefe de gobierno de un gobierno en el mundo que se muestra a favor de cortar carreteras, de que haya grupos como los CDR que se echen a las vías del tren para cortar comunicaciones. Cuando él dice apreteu, está hablando de todo esto y está incitando todo esto. Y también va toda esta polémica del derecho a la manifestación, señora Sirvent. Es decir, yo creo que los que estaban allí de Vox manifestándose, con los que yo no tengo ninguna simpatía por muchos de sus postulados, tenían derecho a manifestarse. Y aquí estamos hablando de una contramanifestación de personas como usted que dicen que no tienen derecho a manifestarse y que debería denegarse el permiso a una manifestación que fue pacífica. Porque lo que vino después, por cierto, estaría bien también escuchar los sindicatos de los Mossos, que hablan de un ataque directo al cordón policial, que hablan de capuchados, que hablan de contenedores ardiendo, de piedras, no de huevos y harina, que hablan de 15 Mossos heridos, ¿no? Yo estoy muy de acuerdo con el editorial de Ara de hoy, que dice que el error de desprestigiar els Mossos des del govern es pot pagar car.
Pero quizá Torra no quiere ser presidente de la Generalitat y quiere ser un activista. Remata con la pregunta, Dani, si os plau. Hace unos meses, no hace tanto tiempo, parece que fue casi en otra época, en el Congreso de los Diputados se censuró, se reprobó al ministro del Interior, Jorge Fernández Díaz, al que pues se le acusó de crear una policía política. Se ha hablado mucho en este programa de eso, ¿no? Yo quería preguntarle, tanto al señor Sellares como al señor Bosch, si creen que estos vaivenes en la gestión, si creen que esta falta de profesionalización de la cúpula, si cree que las declaraciones de Quim Torra desde Eslovenia y sin tener ni idea de lo que había pasado, de alguna manera fragilizan el cuerpo y hacen que corra el riesgo de ser politizado y no ser pues el sueño del señor Sellarés que hablaba al principio de la conversación, ¿no? Una cúpula donde estuvieran representadas todas las sensibilidades de Cataluña, que son las sensibilidades de los catalanes, ¿no? Mira, el model de seguretat de Catalunya s'ha fet bàsicament amb un acord entre quatre forces polítiques. Convergència i Unió, el PSC, Esquerra Republicana i en el seu moment el SUC i després Iniciativa. Fins i tot el desplegament del cos de Mossos va començar en l'època de Convergència i Unió i va acabar durant l'anomenat tripartit. Jo crec que això és significatiu de que aquí a Catalunya hi ha hagut un consens molt important a l'hora de valorar el tema dels Mossos i del paper que han de jugar els Mossos en una societat democràtica. Jo ja m'he expressat al començament dient que les opinions del president Torra no em semblaven oportunes perquè ell té l'obligació de primer avaluar què ha passat. També he de dir que el que més mina la moral del cos de Mossos d'Esquadra no són tant aquests fets com el fet de que el major Trapero estigui acusat de rebel·lió i se li demanin 11 anys de presó, que a la intendent de la Plana se li demanin 4 anys de presó i que no hagin fet res incorrecte més enllà de complir una interlocutòria judicial. I després també va minar molt la moral dels Mossos l'aplicació de l'article 155 i fins i tot amb el paper que jo crec que va ser positiu del comissari Ferran López apaivagant el que hagués pogut ser pitjor. Per tant, totes aquestes coses afecten la moral dels Mossos, però quan jo parlo amb molts comandaments de Mossos, el que més els preocupa en aquests moments és tenir el seu màxim responsable acusat injustament de rebel·lió. Però el que ha passat esta setmana no té res a veure, no? Con el 155, és a dir, hi ha un cuerpo policial con unos dirigentes políticos, sí. No? No sé por qué hay que vincularlo con lo otro, ¿no? Es decir, la crisis de esta semana y la reacción política de Torra o de Buch no tiene nada que ver con esto, ¿no? Tu has preguntat si això afectava la moral dels Mossos. Jo t'he explicat el que, segons la meva opinió, afecta més a la moral dels Mossos. Senyor Sellarès i senyora Sillet, després. Teniu que tenir en compte una cosa, que aquests 16.500 professionals, més tots els altres professionals que he parlat, fins a 35.000 homes i dones, tenen un problema, i és que això no estem a Catalunya en una situació normal, sinó estem en una... El procés ha portat a una situació de tensió, i ells estan a la primera línia del problema, no del problema, d'haver d'afrontar dinàmiques que, si hi hagués una situació normal, doncs no haurien d'afrontar. Per la qual cosa, la tensió en què treballen... Després, els cossos policials són cossos plurals. Què vol dir cossos plurals? Vol dir que, igual que la nostra societat, doncs, hi ha diferents opcions polítiques, entre aquests 17.000, per no comptar fins a 35.000, hi ha gent de molts colors i moltes circumstàncies i moltes maneres de veure les coses. I han de treballar ordenadament d'una manera determinada. Tot això crea petites tensions. I a més, sobretot, veure doncs, aquesta reiteració, en reitero, aquesta reiteració de que van canviant, com ha dit molt bé en Jaume, van canviant cada 2 anys doncs, els dirigents polítics, i tot segueix igual i tornem a començar, alguns se n'inventa una de nova. No? A mi recordo doncs, un dia en reunió amb alguns comissaris i em deien no, ara ha vingut aquest, ja veurem què s'inventa de nou. Vull dir, aquesta mentalitat és molt preocupant. I jo hi havia una altra cosa que li volia fer una pregunta després. Oh, ostres, no acabarem mai. Sí, no li puc fer. Però hem d'anar per feines. Bueno, vale. Sí. No, és una pregunta que a mi em preocupa molt. Mira, jo vaig començar aquest lío de la seguretat, vaig començar sent el màxim responsable de seguretat de la manifestació de Sant Boi l'any 76 i després l'any 77. I el que no entenc és que passats 35 anys no hi hagi el que fèiem nosaltres. Nosaltres ho pactàvem tot, ho pactàvem.
Vull dir, jo al costat portava uns tios de Comissions Obreres, amb l'etiqueta de Comissions Obreres, i era un tinent coronel de la Guàrdia Civil, i era un de la policia de l'Estado, i anàvem, dirigíem, i portàvem, i fins i tot el conflicte el portàvem. I què li vol demanar la senyora Sirvent? I impedíem a totes, que hi hagués ningú emmascarat. Perquè a mi el que em preocupa dels emmascarats, siguin d'un cantó o de l'altre, és qui ho controla, això. I a mi em deien, saps que feien aquella broma que em deien al mariscal? Perquè jo quan veia algú emmascarat, immediatament enviava un equip d'intervenció dels meus. Per dir, aquests tios qui són? Si eren d'alguna manera demòcrates i tal, i eren d'un partit determinat, no, però és que n'hi havia d'altres que podien ser d'una altra cosa, no? I jo crec que no hem de ser, i no vull utilitzar la paraula frívola, però no pot ser que s'organitzi una manifestació o s'organitzi qualsevol cosa si no hi ha una actuació prèvia. Abans he explicat que hi ha d'haver intel·ligència, informació i interlocució. Però, a més, vosaltres heu de tenir uns responsables d'aquesta manifestació. Senyora, i aquests han de decidir què passa, què no passa, i a més han de tenir previ un contacte amb la policia i amb les coses que van allà per saber què han de fer. Això que es va fer durant tants anys i que a les manifestacions de Comissions Obreres i del Moviment Obrer es fa com la cosa més normal del món. I encara es fa, l'unitat de mediació dels Mossos és molt important. Això, per què no es fa ara? Per què no parleu abans? Jo és que no ho entenc. I sobretot aquests emmascarats els teniu tots controlats? M'han fet quatre preguntes. Sí. Intentaré ser superràpida i anar per les quatre. Molt ràpida, sisplau. Els emmascarats estan tots identificats? Una, sembla que és la CUP i la resta. Aquesta manifestació no la convoca la CUP. No, ja. Aquesta concentració en concret no la convoca la CUP, la convoquen moviments socials de la ciutat. Pues nosaltres hi participem com a militants que som en els moviments socials de la ciutat. I nosaltres, des de la nostra tasca política, com a diputats, clar que sí que vam trucar al senyor Buch. I clar que sí que li vam dir, i enllaço amb l'altra pregunta, amb la del permís, clar que li vam dir, escolti, miri que hi ha un històric, que aquestes organitzacions d'extrema dreta tenen un històric, i que ja n'hi ha hagut de problemes, i hi ha hagut problemes per parlar amb les persones. Mirem 12 d'octubre, la delegació del govern va entrar també en aquesta lectura. Per què? Doncs perquè es produeixen incidents i cal tenir un compte i cal tenir un dispositiu ben preparat i també cal tenir molt clar que el model de seguretat també va molt lligat amb moltes altres coses i sobretot amb la provisió de les necessitats més bàsiques de la gent, cosa que el govern no està fent. I això és molt important. Però torno a insistir-te. No podem allargar més. Vosaltres controleu la vostra gent. No podem allargar més. D'altra banda, respecte a l'última pregunta que m'han fet, segur que m'oblido alguna, i respecte a la violència, jo li parlo abans de la càrrega policial. Les imatges que es veuen són totes després de la càrrega policial i imagini la gent que hi havia de totes les edats i de tots els colors polítics. Vull dir que ja hi havia gent d'Esquerra, hi havia gent de la CUP, hi havia gent de la CGT, hi havia gent de tots els... Que això no era una concentració de la CUP, que era una concentració d'antifeixistes. I cal que encara siguem més, perquè si som més i omplim els carrers, la Brimo i l'Arro no podrà actuar d'aquesta manera en cap cas. Senyora Maria Sirvent, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit i molta sort. Senyors Bosch, Sallarès, un plaer. Gràcies per la lliçó magistral de seguretat que ens han donat aquesta nit. I recomaneu dues coses. Recomaneu el llibre d'en Jaume Bosch, ha quedat recomanat. La nostra policia, i un article d'avui de la Montserrat Tura a l'Ara. Endavant. Sensacional. Moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies, Quico. Gràcies.